Sempre joves. Ràdio Nou. Te quiero, palabra de honor, y todo lo que digo es tan cierto que vivo soñando tu amor, esperando, esperando, con los brazos abiertos. Te quiero, palabra de honor, que sueño aún estando despierto y vivo a tu alrededor, esperando, esperando, con los brazos abiertos. Dime ahora lo que sientes tú por mí, ya que sabes lo que siento yo por ti. Pero mide las palabras, corazón, porque tienes en tu voz mi salvación. Te quiero, palabra de honor, y todo lo que digo es tan cierto que vivo soñando tu amor, esperando, esperando, con los brazos abiertos. I ja estem així novament amb aquesta segona part del Sempre Joves. Doctor Fornes, segueix ahí vostè, que sí? Ah, sí, estic esperant, i a més disfrutant, perquè sempre dic que és una música que és molt dolça, molt bonica, i jo estic encantat, Emili? Val, però el problema no és meu, el problema és de la persona que està fent esta música, perquè Juan Bau igual el canta un bolero, que una balada, que una cançó més lleugera, que és capaç de donar-nos el ritme en cada un dels moments. Però què li ha semblat aquesta interpretació d'aquest bolero, que és algo que a mi m'ha deixat en la boca oberta, doctor Fornes? No, es verdad, es verdad. Yo, como eran los años míos de mi plena juventud, pues entonces me ha venido esa frase tan bonita de juventud, divino tesoro, te vas para no volver. Cuando quiero llorar no lloro y a veces lloro sin querer. Y yo estaba pensando que es una etapa, aquella de la juventud es bonita, pero yo estaba pensando ahora que estoy en la etapa de la vejez, digo, oye, es que la nuestra también es bonita. Si llegamos con salud, si llegamos con buena calidad de vida, que ese es el proyecto tan grande que estoy yo intentando sacar hacia adelante. Es decir, la vejez es muy bonita si tú llegas con buena calidad de vida. Y lo podemos conseguir. Doctor Fornes, el Juan Bau, per exemple, no és una figura de l'època del bolero, i, sin embargo, el canta amb molta tendresa. Per què serà això? Bueno, yo creo que en fin, el bolero toda la vida, yo lo he oído siempre en todos mis años, ¿no? Canciones tan bonitas como que él ha cantado, ¿no? Otra vez muy bonita que a mí me gustaba mucho es cuando decía, hoy me llamará. Hoy me llamarás. Exacto. Bé. No, todos los boleros. Y es que estas canciones que ha cantado él, muy melosas, muy dulces, que te entran enseguida y te dan una sensación de paz, de tranquilidad, de bonanza. Sí. Bé, tenim ahir a Juan Bau. Juan, molt bon dia. Bon dia, Emili, bon dia a tots. Un plaer estar amb tu. No sé si el mereixes tot el que t'han dit, perquè estàs via telefònica i el volem tindre així a l'estudi. I llança-nos una promesa, que estaràs així a l'estudi amb nosaltres un dia, Juan. Quan vulguis. La veritat és que a mi particularment m'agrada més tindre una conversació cara a cara, saps? És a dir, la telefonia està molt bé, però és molt freda, no? Vale. Juan, estava dient al doctor Fornes que, igual que un servidor, que com és possible que tingues tanta tendresa per a cantar un bolero com el que estava sonant feia uns segons, quan tu no has nascut en l'època del bolero, sinó que ha sigut una etapa més de la teva vida en la qual el romanticisme era una explosió de felicitat per a tots nosaltres. Jo penso que en la vida pues, hubo
si es fija un poquet, pues se depren, i jo encara avui estic deprenent a cantar, i això és molt important, poder assimilar tendencias futuras y pasadas, ¿no? Entonces, para mí, el cantar hoy en día algún bolero, que fa molt poc de temps que jo he gravat algun bolero, ha sigut una experiència positiva per a mi, molt agradable, perquè pensava que per a cantar aquest tipus de cançons hi havia que tindre un sentiment especial, ¿no? Però pareix ser que, bueno, pues que he tingut la sort d'adquirir-lo a través de la experiència, ¿no? A través de la teva professionalitat, que portes ja més de 40 anys amb la música. Però, Juan, escolta este tema, escolta-lo. Si a tu lado siempre fui feliz, tú no comprendes que tu amor es mi destino, mi esperanza, mi camino, el fin de mi soledad. Por eso ahora, cuando todo ha terminado, no hay futuro ni pasado, desde que tú ya no estás. Juan, et dones compte que les teves cançons no tenen data de caducitat? Que igual eren boniques abans, que són boniques ara? Bueno, la veritat és que és molt important el que les cançons tinguin, diríem, aquesta perspectiva d'alguna forma estandardització, no? Que s'han estandarditzat en el temps, però jo particularment ara quan escolte aquestes cançons meues de fa, pues això, esta cançó és precisament Tu no comprendes, una de les cançons primeres que jo vaig composar i que es va gravar pues, en el 70, crec, perquè va ser, no sé si va ser el segon single o alguna cosa així, no? Però ho vinc a dir perquè ara les escolte i pense que es podia haver aportat algo més en l'expressió, en la interpretació, però, sin embargo, la gent, les persones professionals que escolteu i fiqueu aquestes cançons sempre me halaguen en el sentit de que pensen que aquestes cançons són per a tota la vida i que estan molt bé, i això per a mi és molt satisfactori, no? Juan Bau, aquestes cançons són intocables. El que ja està ahí i és són aquestes xicotetes joietes que diem que disfrutem d'elles passat el temps. Però n'hi ha una de les cançons que són d'una forma especial preferents per al doctor Fornes, que és el nostre amic i el president del Consell Valencià de Persones Majors. Escolta quina és la seva especial preferència. Sé que para nuestro amor llegó el final. Ya de nada valen las palabras. Tienes que partir muy lejos de mí, de regreso a tu país. Aunque mi destino fue encontrar tu amor, en tus ojos brilla la nostalgia de otro despertar, de otro renacer bajo el cielo de se alejó de mí en un atardecer con un beso a flor de piel, y al decir adiós poco antes de partir me entregó su estrella de David. Para no olvidar su forma de mirar, viviré cerca del mar. Para no sus noches junto a mí llevaré su estrella de David. Doctor Fornes, què li sembla recordar novament aquest tema? Bueno, ¿qué me va a parecer? Pues tú me dirás. Algo verdaderamente maravilloso. Mi esposa también estaba encantada con estas canciones, ¿eh, Juan?
Doctor, la verdad es que es un placer Sí. escuchar sus halagos. Es un placer, gracias. No, es que es cierto, ¿eh? Como yo a mi esposa le he dicho, oye, que va a salir Juan Bau y a lo mejor nos canta alguna canción, ya no las estás cantando porque nos las han puesto, y es verdad, yo estoy ahora recordando, en fin, aquella época tan bonita, esas canciones que, ya te digo, no, eran muy dulces, muy cariñosas, y que empleaba, y mi mujer, vamos, encantadísima contigo, ¿eh? De verdad. Juan, ara que estàs repassant més de 40 anys amb la música, el dones compte d'una història que has deixat ahir, que poques figures la poden deixar i sempre que puga ser recordada amb tant de plaer com el que estem recordant amb tu? Bueno, a veces uno es conscient de lo que ha fet en la vida, però, bueno, jo particularment hi ha moments en què repasses mentalment, quan te passes 12 hores en un avió sentat i penses de tot, pues sempre hi ha algun moment que repasses un poc el que has fet en la teua vida i bueno, pues un sent un poc orgullós d'haver deixat no sé, per lo menos una xicoteta senyal del pas per este món que pense que n'hi ha persones molt grans en la vida i poder estar ahí, pues ja és un orgull, no? És un orgull gran també pensar que Juan Bau està avui ací, però que pronte tens que muntar novament a un avió i anar-te'n a fer pues, les Amèriques. Conta-nos, a quins països vas a visitar i en quin lloc vas a començar, Juan? Bueno, pues nosotros ahora ya no fem aquelles gires de 3-4 mesos, sinó lo que es fa ara és fer un viatge i fer 4 o 5 concerts en 20-25 dies, com a molt, i ara per al dia 14 de febrer tenim que estar en Perú, suponc que eixirem sobre el 10 per ahir, i d'allí se n'anem a Nova York, farem unes actuacions en New Jersey, una altra particularment en Queens, i d'ahir farem, suponc, l'Alto Manhattan, que fem tots els anys, els 3 concerts, i d'ahir eixem a Xile, i de Xile a Santo Domingo Espanya. I això durarà, pues, ja te dic, uns 20-25 dies. 20-25 dies intensament, vindràs així, estaràs un poc temps, uns quants dies, te'n tornaràs a anar, perquè Amèrica t'espera cada any, Juan. I com es veu eixa il·lusió i eixa gana novament de trobar-se els americans amb la figura que per a nosaltres eres estimat, però allí eres en aquests moments encara més estimat que per ací, Juan? Bueno, diríem que la figura de Juan Bau en tots els països americans actualment pues, encara és la figura d'un artista internacional que es visita i lògicament pues, això té, diríem, una major repercussió, la gent t'espera i t'aplaudís d'una forma diferent a Espanya, per exemple, no? Quizá perquè som de casa pues, se mos valora menos, però particularment jo pense que és una qüestió de sentiment, una qüestió d'exteriorització dels sentiments de les persones. I, bueno, particularment jo, en el moment cruce el charco, em sent més... com te diria jo, no més important, però sí més artista, no? Perquè és com ells te veuen, és com ells te traten, i és com els has de veure, de forma modesta, però sempre com el que ells esperen, un artista internacional, el qual per a ells és molt important i no tens que decepcionar-los en la vida, i molt menys dalt d'un escenari. No? Juan, per a nosaltres eres la gran figura, eres el gran Juan Bau, abans, gràcies, ara i demà. O sea, no canviaràs en ningú moment. Escolta'm, una mica d'este tema. No tengo razón para seguir sin valor. Me encuentro yo y a los días no pasan sin ti. Tu amor, no sé qué hacer. Un cobarde has hecho de mí. Nosotros
Doctor Fornés, el amor és el símbol musical per a Juan Bau. Què li sembla? Es verdad, tienes toda la razón, siempre, ya lo he comentado anteriormente, ¿no? Es decir, son canciones muy románticas, muy bonitas, siempre es un canto al amor. Y el amor es algo tan maravilloso que yo creo que es el único sentimiento más grande que tiene el hombre aquí. Ja en salió una pregunta a vostè. No, y la pregunta es que no, es decir, que estés satisfecho, estés contento. Y mi pregunta es nada más esta sencilla. ¿Estarás triunfando exactamente igual como triunfantes entonces por donde vayas? ¿Es así? Mire, doctor, hay una cosa que particularmente siento los últimos años, de los últimos 15 o 20 años que estoy trabajando por todo el mundo. Sí. Yo nunca había disfrutado tanto como estoy disfrutando ahora cuando subo a un escenario. Porque tengo, diríamos, la experiencia suficiente como para poder subir a un escenario a pasármelo bien. Exacto. Y a transmitir ese sentimiento al público. Eso en los primeros 20 años de mi carrera no era capaz de conseguirlo, puesto que quizá estaba demasiado pendiente de mi popularidad y no de mi profesionalidad, ¿no? Actualmente me lo paso muy bien, estoy disfrutando y creo que, como usted decía anteriormente al principio de la entrevista, conforme uno se va haciendo mayor, tiene salud y diríamos que llega a una etapa en la que no echa de menos en absoluto la juventud. Yo creo que en estos momentos de mi vida estoy en la mejor etapa de mi vida. Muy bien. Una etapa en la que comptes, com és habitual, amb el gran, també estimat mestre, el José Luis Faulí. Segueix al teu costat, no, Juan? José Luis es una persona imprescindible per a mi, musicalment parlant, i com a persona i com a amic, per supost. Però és la meva mà dreta, és una persona que me coneix tant que en el moment hi ha una mirada en plena actuació, ell sap el que vull i viceversa, no? Entonces, José Luis, ha arribat un moment en el que han decidit no tindre intermediaris per mig, és dir, managers ni representants d'estos que a voltes són més importants ells que l'artista, i han decidit treballar junts en aquest aspecte. Entonces, ha passat de ser un amic a ser un professional imprescindible a después a ser el amic, el professional i el manager. En este moment, ja repetisc, és una persona molt important en la meva vida. És una persona que també reconeixem nosaltres des d'ací el seu gran treball que està fent sí. A nivell direcció musical, a nivell gran pianista i a nivell també humà. Juan, escolta. Lo siento en mi pecho, lo digo con nostalgia, te quiero solo a ti. Solo pienso en abrazarte y en decirte que te quiero. Doctor Fornés, vostè creu que els jovens diuen el que Juan Bau està dient amb aquesta cançó o ja no tenen temps per a pensar en tant de romanticisme? Bueno, yo creo que no son los románticos que nosotros hemos sido en nuestra vida, en nuestra juventud. Eso es una de las cosas que ellos han perdido. Ese romanticismo, ese enamoramiento, ese primer beso, ese primer abrazo, eso ellos no lo tienen. Se besan desde que nacen unos a los otros, ¿sabes? O sea que yo creo que esa cosa interior del amor tan grande, ese romanticismo que él siempre ha estado transmitiendo, que tú, Juan, lo has transmitido y lo continúas haciendo. Ahora, pues eso no es fácil de hacerlo. Así es que yo te felicito, te doy la enhorabuena y que continúes cantando y haciendo esto conforme lo estás haciendo. Ja, però Juan no anem a acomiadar-lo, volem encara disfrutar de uns minuts més. Claro que sí. Y además que tengamos una charla, pero viéndonos y no como estamos ahora por teléfono. Eso es, sí. Doctor Fornés, per cert, cabria la possibilitat de que quan vinga Juan des de les Amèriques
que en una de les seues conferències que estigui ahí en qualsevol poble, que Juan pugui acompanyar-lo i que la gent li pregunte el que volien preguntar-li. ¿Vostè creu que Juan ho acceptaria, això? Bueno, no lo sé, tendríamos que hablarlo. Claro, es verdad, teníamos que hablarlo, porque como se dirige a personas mayores, y las personas mayores, el romanticismo lo hemos llevado siempre, pues no me parece mal la idea, ¿sabes? Juan, hem llançat una proposta. Sí. O sea que... No, porque claro, nosotros reunimos, cuando hacemos estos eventos y tal, las personas mayores, ahí, lógicamente, pues va una cantidad de gente, pues, ¿qué te diría yo? Cuando lo hacemos, por ejemplo, en el Palacio, aquí, lo que tenemos aquí cerca de nosotros, que es para hacer todos los eventos que hacemos nosotros las personas mayores, pues entonces, el Palacio de Congresos que tenemos aquí, pues oye, ahí caben 1.500 personas, y lo llenamos nosotros, ¿eh? 1.500 personas en la que se les da una conferencia y no vendría mal una canción o dos canciones de esta naturalesa que era la de nuestra juventud. I en el qual també em brinde jo per llançar-li allí davant de tot el públic unes quantes preguntes per a provocar una miqueta més a Juan Bau. Doctor Fornes. Muy bien. Juan, ¿aceptaría ese repte? Bueno, vamos a intentarlo. Juan. Para mí no es un repte, es un plaer. Claro que sí. Però t'exposaries a tot el que farà falta? Bueno, eso es habitual para mí ya prácticamente, ¿no? Es decir, claro. Que es algo que es diríamos no sé cómo dirlo en Valencia, pero bueno, para mí es algo habitual el estar nadando entre preguntas y tendré que contestar cosas que a voltes y hay que suavizarles, ¿no? Pero que bueno, que sí, que para mí sería un plaer, ¿no? Doctor Fornes, Juan Bau ha demostrat novament que seguís sent l'amic de nosaltres i que de veritat podrem comptar amb ella, així que avui ho ha demostrat, que ahir li telefonàvem i avui al peu del canó ella per a respondre. Juan, quan estàs davant del públic cantant totes aquestes cançons, dins de tu sents el mateix sentiment que senties en un principi quan les vas cantar per primera vegada? No. Gràcies a Déu, avui en dia, quan jo interpreto una cançó, diríem que la facilitat que puc tindre avui en dia per a ficar-me dins de la pell del personatge en el qual estic interpretant és molt més profund i molt més agradable, més expressiu que era, no? Juan, n'hi ha algo que encara no has fet i que tens ahí en ment per a realitzar-ho? Bueno, això és una pregunta que em faig jo moltes voltes i sí, sempre n'hi ha algo que t'agradaria fer i que no has fet, i jo penso que sí, que me queden moltes coses per fer encara i que poquet a poquet vaig anar tratant d'aconseguir-les. Això vol dir que podem creure amb l'eterna joventut? No, bueno, lo que està clar és que jo sempre seré un romàntic molt jove, perquè en el fons tinc, diríamos, un xiquet dins de mi i que mai deixarà d'eixir, sempre estarà ahí, no? I que pense que això fa que jo pugui transmitir tant a majors com a joves sentiments com els que parlàvem, no? Sentiments d'amor que quizá avui en dia s'expressen d'una altra manera, però al tindre, diríem, una mentalitat juvenil, pues, pots transmitir aquest mateix romanticisme a gent molt jove que ve a veure els concerts. En mi corazón 1000 sueños para los dos. No importó que la gente murmurara. Para mí solo estábamos tú y yo. Tu presencia llenó mi casa de sol, mis días con un nuevo color. Raquel, mi soledad de ayer quedó meciéndose en tu piel. Mi voz te llama sin cesar, tu amor convertirá mi sueño en realidad. Soledad de ayer quedó meciéndose en tu piel. Mi voz te llama sin cesar, tu amor convertirá
mi sueño en realidad. És en Raquel la protagonista d'esta cançó. Doctor Fornes, l'última pregunta per a Juan Bau. Lláncela vostè. No, yo ya le he preguntado tantas O el cosas. comentari que vostè crega oportú. Bueno, los comentarios es lo que soy, os lo he dicho y insisto yo en ello, ¿no? Es una de las canciones, todas las canciones tuyas han sido siempre canciones de amor, dulces, maravillosas, encantadoras para todos nosotros en aquella época en que teníamos esa juventud romántica, cosa que se ha perdido ahora. Y ahora, como tú continúas haciendo la misma labor, pues oye, te felicito porque lo estás haciendo muy bien. Yo estoy oyendo y en fin, me quedo como siempre en aquella época me quedaba y ahora también encantado de ver esa dulzura con que tú las palabras las haces llegar al corazón. Gràcies, un placer, doctor, un placer. Gràcies, muy amable. I digues tu el que vulguis per acabar també als nostres oients, que són molts i esperen cada dissabte a les 8 del matí sintonitzar aquest Sempre Joves. Què es diries, Juana? Bueno, no em cap més que dir que gràcies a tots els valencians, a tots els oients del teu programa, que durant tota la vida m'han apoyat. Jo no seria avui qui soc si no fora per el meu públic valencià. Pense que li dec molt a València, és dir, en aquest aspecte, perquè Juan Bau nasqué en València, sempre serà valencià, i allà on vaig m'enorgullisc de dir que soc d'Aldaia, València. I no em queda més que agrair-te el fet d'obrir-me la porta del teu programa per a poder estar ahí i poder comunicar-me amb ells. Juan, gràcies a tu perquè de veritat ens has tornat a uns moments que es necessitem en aquests moments i valga la redundància. El temps passa, però diuen que la qualitat ahí queda d'una forma permanent i novament ho has demostrat amb el que hem escoltat i amb les teves paraules. Un abraç ben gran, Juan. Gràcies, Emili, un plaer. Èxit. Un abraç a tots. Èxit allí als Estats Units. Juan Bau. Gràcies. Adiós, Juan, adiós. Doctor Fornes, gràcies per estar ahí també vostè. Com sempre, una paciència d'una hora a setmana darrere setmana amb aquest Sempre Joves. Un abraç ben gran i fins la propera setmana. Pues sí, como siempre, que tengan buena semana. Hasta el próximo sábado. Adéu, doctor Fornes. Adéu. Carles Mateu, Emili Fuster, també els diem el mateix, que tinguen bon cap de setmana i que disfruten d'aquest dissabte. Adéu. Sempre Joves. Ràdio 9. La otra tarde vi llover, vi gente correr y no estabas tú. La otra noche vi brillar a un lucero azul y no estabas tú. La otra tarde vi que un ave daba besos a su amor, ilusionada, y tú no estabas. Esta tarde vi llover, vi gente correr y no estabas tú. Al otoño vi llegar al mar y cantar y no estabas tú.